Direi che voglio contare un po' come penso che è funzionato in sala l'assemblea. Il funzionamento dello sport, si chiama assemblea e per commissioni. Per commissioni vuol dire che sono gruppi di gente che sono totalmente aperti, che si aggruppano per, come dici, per temi, per comunicazione, per educazione, per la terra, per i umani, per le tutte aquelles persones que estan interessades en aquestes temes doncs poden unir-se a la comissió i començar a fer treball. No sé, jo per exemple estic a la comissió de coordinació, encarreguem un poc de coordinar que l'assemblea falta bé, de coordinar un poc de coordinació entre les distintes comissions, perquè n'hi ha que contactar entre elles, per esta educació, i estan amb les mobilitzacions de les escoletes, perquè no les privatitzen, estan recollint firmes, etc. Aquí estan drets humans, amb la campanya per el tancament dels centres d'internament estrangers. És a dir, les distintes comissions pues, fan, tot, intenten fer que tot el treball que se suposa que ha de fer-lo, doncs no el fan. S'ha de la vivenda també, que és la comissió de vivenda, no? Que va fer la manifestació diumenge. Nosaltres intentem pues, ser no l'alternativa, sinó intentar ajudar i aportar a tot allò que els problemes que nosaltres hem notat que existeixen actualment i intentar aportar la nostra participació per tal de solucionar-los. Tampoc volem elegir-nos com a representants de nosaltres són dius que ningú i sabem que les coses millor, no? Tampoc és. Simplement, nosaltres creiem que el compartir idees doncs, ajuda molt més que el que uns pocs pensen les idees i les apliquen. Nosaltres intentem sempre aportar al que ja existeix. I per l'altra part, l'assemblea és amb diferents comissions i que en comú amb altra gent pugui participar en el treball que estan realitzant i les propostes que s'estan que s'han de treballar amb les propostes i les comunicar a l'Assemblea. Perquè perquè una comissió passa la seva comissió, la comissió fa el treball, fa una investigació del problema, fa unes solucions i per tant ha de ser l'Assemblea que decidisca que el projecte estigui perquè tot el món participa a l'assemblea, tot el món el seu vot és igual de vàlid i totes les opinions són vàlides. Per tant, per a que funcioni, tot el món ha d'estar d'acord perquè nosaltres sempre intentem funcionar per consens. És a dir, tota l'assemblea 100% ha d'estar d'acord, no creiem en majories perquè crec que la majoria arribarà a part de l'opinió de la ciutadania. Nosaltres sempre intentem agrupar a tot el món en el projecte i que si tenen un poc sentir-se vàlids dins del projecte. Aleshores, la forma assembleària és això, és una forma que es reunís com estem així reunits, que cada un pugui expressar la seva opinió, que cada un pugui expressar la solució al problema i fer l'alternativa a un vot cada 4 anys, que realment, no sé, jo personalment crec que és un poc molt de temps i molt poc primer contacte entre el polític i el ciutadà. S'ha perdut totalment aquest contacte i no hi ha participació ciutadana. No? Actualment, les decisions que es prenen des de dalt, nosaltres no participem. Jo, per exemple, no he votat que a la llevar de